Sí, sí, al cabo, ahí lo vais, cuidado, vale, espere. Ahora sí, espere ese movimiento. A ver, un hace zoom. Ara sí, tu vens a explicar alguna cosa, home. Bueno, estem anant cap al menjador de la laboral, que avui tenim canelons i bajoques. Oh, i potes de... cuixes de la panadera! Estan bones, les cuixes. Estan bones, perquè és una panadera gorda, gorda. I són grosses. I són grosses. Ja can per agafar. Ja can. Ja cuixa, ja cuixa. Aquí no hi ha noies maques per... Noies maques per la laboral, no n'hi ha ni una.